Bon dia, sóc la Lluïsa i sóc dins del grup de voluntariat de les àvies sàvies de Palamós i ara sóc una gastrosàvia. Avui vos presentem el plat que farem, que serà fideus amb gambes i sèpia de Palamós. Com que dintre el projecte d'àvies sàvies de Palamós som 3, doncs avui ens ajudarà l'Helena també. Jo sóc l'Helena i sóc una ajudanta perquè som un equip. I el que hem fet és procurar que els nostres plats de Palamós els conegui més gent. Per fer els fideus amb gamba i sèpia hi van els següents ingredients: ceba, tomata, pa, julivert, alls, fideus del número 4, sèpia, pèsols, gamba, peix i gambeta blanca, que amb això farem el fumet. Ara començarem primer de tot pel fumet. El fumet vos presento tots els peixos. Això són uns panegals que són petits i s'aprofiten per fer sopa o per fer caldo. I després hi ha la gamba blanca, que aquesta gamba la pelarem i després els caps i les peles els afegirem en el fumet. Llavors, seguidament, començarem per fer la picada. Que la picada, posarem oli a la paella, l'Helena ja començarà per netejar el peix. Més que tot pelar les gambes. Ara mirarem que l'oli estigui ben calent, que ara ja comença a estar calent, i posem els alls sense pelar i els arrostirem, el julivert i el pa. Nosaltres en aquesta zona, generalment, per fer el fumet, no hi posem avellanes, no hi posem fruits secs. Hi posem el pa, com he dit, els alls i el julivert. El pa sempre serveix per espesseir una miqueta i a més hi dona molt més gust. També hi posarem un tall de tomata aquí a fregir, que llavors tot això irà amb la picada. És la manera que ho fem nosaltres. Això no vol dir que una altra persona ho faci d'una altra manera. La manera que fem nosaltres aquí, que és el que hem après dels avis i dels pares, doncs és aquesta manera. Helena, per què hem fet servir aquests peixos? Aquest peix, en principi, és un peix de fons i de roca, i vol dir que té molt més bon gust. El panegal aquest és el germà pobre del cap-roig, però són de la mateixa família. Aleshores, la gamba blanca és també la germana més pobra de la gamba vermella. Antigament, la gamba vermella no se'n pescava aquí perquè era molt fonda i les barques no permetien anar tan fons i sempre van conèixer la gamba blanca. Quan va venir la vermella va ser l'excel·lència, diguéssim, perquè és més maca, és més gustosa, però nosaltres no hem deixat de treballar amb la gamba blanca perquè ens serveix per fer moltes coses. La gamba blanca l'aprofitarem molt bé perquè el cap i les escloves la farem en el fumet. I el que és el cos de la gamba, com que és molt exquisit, es pot posar amb el fideu per acompanyar l'altra gamba. Les mestresses de casa de Palamós diuen avui farem arròs, o demà farem arròs, o demà farem fideus, però no diguem mai què hi posarem, perquè el primer que fem és anar al mercat. Com estem al mercat, sobre l'oferta que hi ha aquell dia, improvisem. Si hi ha peix de roca petit, agafem peix de roca petit, que si hi ha gamba blanca, gamba blanca. Ara que ja tenim els ingredients fregits per fer la picada, ara la vaig a posar a la picada, en la mà de morter. Poso els alls, poso la tomata, que haurem tret la pell, i el pa. El pa segurament que el tallaré una mica. Això nosaltres ho farem amb la mà de morter, però si es vol es pot fer amb un mini pímer, amb una batedora, el que sigui. Si en fas més quantitat, és més còmode que no pas anar picant. Però bueno, no hi ha cap problema per això. A veure, les picades, nosaltres ho fem servir molt de picada, perquè nosaltres, la cuina catalana, la base és la picada. Llavors,
bastant, si hi ha vegades que depèn del que fas, doncs hi pots posar, com havia dit abans, grana seca, fruits secs, i bueno, hi posarem una miqueta de sal. A la picada sempre s'hi posa una miqueta de sal. Ara, com tinguem tot això picat, ho abocarem a dintre una olla o una cassola i ho farem coure una mica i posarem aigua i ja hi posarem els peixos i allò que vagi bullint. Màxim una mitja horeta, perquè el peix tampoc, per fer el caldo de peix, no va bé que bulli molt, perquè si és molt concentrat, nosaltres aquí en diem peixeja, no sé, és una forma de parlar, cada lloc té una forma de parlar diferent. Aquí també tinguem en compte que es cuina molt cuina marinera, que és la cuina que cuinen a les barques. Que les barques amb 2 peixos, una picada, una mica d'all i oli, ja està, ja tenen el dinar fet. També s'ha de pensar una cosa, que la cuina marinera de les barques, el peix és acabat d'agafar. Llavors no importa el tipus de peix que sigui perquè tot és boníssim. Si vos queda alguna pela d'alguna cosa, no patiu, perquè com que resulta que això ho colarem, doncs llavors ja totes les impureses van colades. O sigui que no és una cosa que tingui la picada massa importància, que ha de quedar ben picada, però vull dir, si t'hi queda alguna paleta o així, no hi ha cap problema. Ara aquest oli que ens ha sobrat de la picada, doncs ho guardarem per fer el sofregit. Ara trec la paella i la guardo aquí. I agafo l'olla, ara poso l'olla aquí i poso un pèl d'oli, un pèl només. Posem el peix que l'enrossirem una mica, no cal que ni que el netegeu, tal com ve pescat, aquest peix es pot posar directament a la olla perquè es cogui. I llavors aprofitem els caps i les escloves de la gamba, que és el que li donarà el gust aquest. Aquest gust de marisc. De marisc. Ara, un cop estigui enrossit, hi tirem la picada, veieu, tirem tota la picada i ja hi podem posar l'aigua. Primer de tot, ja tirarem l'aigua en el morter, que així acabarem d'aprofitar la picada que ens ha quedat a dintre, una miqueta. Que netegem el morter amb aquesta aigua i ja ho tirem. Aquí el que es tracta és de que es profiti tot. O sigui, la gent que cuinen a la barca, allà ho aprofiten tot. I, per exemple, ara d'aquest brou que fem, si ens en sobra, el podem guardar per fer una sopa de peix o per fer, per exemple, un dia que fem arròs a la cassola, o un dia que fem fideuà, perquè la base, per exemple, del fideuà és el caldo, perquè igual que avui ara aquests fideus, si tu no hi posessis un bon caldo, quedarien una mica insípids. Potser una miqueta més, Helena, que acabem-li de tirar tota. I ara això ho tindrem bullint entre 20 i 30 minuts. Perquè la clau dels brous de peix és que no bullin molt, perquè si bullen molta estona, llavors agafa molt de gust de peix, que nosaltres aquí en diem que peixeja, que ho hem dit alguna vegada i no la gent diu, què vols dir passejar, Helena? És que la cuina nostra del peix no és mai excessiu de cuinar, és sempre giritomba. Sabeu què vol dir giritomba? Sols, una mica cuit i marcat, i prou. El peix no s'ha de coure mai amb massa estona. Bueno, el fumet ja el tenim fet i ara el acabem de colar i ha quedat d'aquesta manera. Posem oli, baixarem el foc i mentre l'oli s'escalfa, tallarem la ceba. Jo la ceba, cadascú la talla com li va bé. Jo la tallo a tallets petits i a mi m'agrada més que no pas ratllada, perquè trobo que ratllada fa molta aigua. I així d'aquesta manera no te fa tanta aigua. No es perd res. També es pot posar dintre una trituradora, vull dir que no hi ha cap problema. Però a mi m'agrada més d'aquesta manera. Veus? La tallo així. No sé tallar com els cuiners,
però ara veureu el modo que jo ho faig. Ara l'Helena ja començarà a netejar la sèpia, perquè aquí la tenim entera, perquè veieu com és, i ara ella la començarà a netejar i a tallar. La sèpia, a Palamós i tothom que ve de descendència marinera, mai de la vida es llença res, no la pelem, perquè entre la pell i la polpa té la gran substància. Si traiem la pell, li traiem la gràcia de la sèpia. Llavors, doncs, ara aquí la tenim entera, neta, i aquí ja la tenim neta, veus? I el que hem de fer, l'hem de tallar ben petita. El més important de la sèpia és això. La melsa. La melsa. Això mai de la vida s'ha de llençar, tant si voleu fer un arròs, com un fideuat, com el que vulgueu. Això és el que li dona gust, sobretot. I llavors hi ha la polpa, que és la part dura de la sèpia, i llavors hi ha les potes. Es profita tot de la sèpia, no es llença res. I ara us ensenyaré com es talla. Veus? La tallem així ben petita. Quan aneu a la peixateria, si vosaltres no us veieu en cor de netejar-la, només la peixatera us la tallarà i us atraurà el que no es fa servir, que és ben poca cosa, només és la tinta. Inclús la tinta, hi ha gent que la guarda per si vol fer un arròs negre. També és aprofitable, o sigui, que de la sèpia quasi no es llença res. I llavors, veus, el que estic fent ara és tallar-la. Per al fideuà, normalment se talla a trossets menuts, perquè així es dona més gust. Com més petita, més gust dona. Si fos per fer una altra, com ara mandonguilles o així, doncs no la tallaríem tan i tan petita. I per l'arròs podem fer-la també una mica més grossa, però amb el fideuat sempre millor petita. És que la sèpia, volia dir una altra cosa jo de la sèpia. La sèpia dona molt de gust i pots fer molt de menjars amb sèpia. Sèpia amb pèsols, sèpia amb patates. La sèpia és un peix que dona molt de gust. Ara estic sofregint la ceba. D'aquí una mica hi tirarem, si es vol, en aquest sofregit. En aquest cas no, perquè ja l'hem posat a la picada, però s'hi pot posar també una picadeta d'all i julivert. Ara tirarem la tomata i llavors hi tirarem la melsa que vas fent la salsa i després ja podem anar coent la sèpia mentre anem fent el sofregit. Que si es vol ja es pot tirar amb la ceba, i anar sofregint la sèpia. Jo hi ha vegades que tant li tiro com hi ha la tomata, com amb la... I després també un secret que hi ha gent que ho vol, jo tinc la meva tècnica, un gotet de vi blanc, bo, però de qualitat, no vi de garrafa, Sempre que poseu vi en els menjars, bo, no estalvieu els diners. Veieu? Doncs ara tinc la melsa ja preparada, perquè de seguida que la Lluïsa me digui que la tiri, doncs la tirarem aquí. Ara jo, mentre la ceba es va coent, que és el que és més lent, ja començaré a ratllar la tomata. Ara que la ceba ja està ben rossa, hi tirarem la tomata i donarem un parell de voltes i ja hi posem la sèpia amb la salsa i tot. De la melsa hi ha gent que en diu la salsa. Jo en dic la melsa. Posem-hi la sèpia, posem-li tot i ara això irem coent, fins que ens quedi com confitat. A veure, l'estona per fer un bon sofregit pots estar ben bé una horeta, o una hora i mitja. Ara aquí, si volguéssim, també hi podríem posar un bon raig, un gotet de vi blanc. Però en aquest cas no li posem, perquè com que també n'ha de menjar mainada, doncs això és un plat per menjar tota la família. I ara, com que els nens no poden beure alcohol, abans menjaven pa amb vi sucre, però ara no. L'Helena i jo no vàrem créixer gaire, però l'altra nostra companya és molt alta, que per cert ens va molt bé, perquè com que no arribem als llocs, no necessitem tamboret amb ella, ni escala. Bé, ara ja tenim el sofregit fet
que ara vos ensenyo com ha quedat, que ha quedat molt maco, i ara ja hi tirarem els fideus que els enrossarem. Ara enrossim els fideus perquè així es agafen tot el gust del sofregit. El fideu, com que és farina, Ja l'hem de secar. l'hem de secar, perquè si no llavors quedaria tou. I el passar-lo amb l'oli i la roent fa que selli. Sí. I llavors queda enter. És el secret. I a més agafa tota la substància d'aquest sofregit i queda ben sellat, veieu? Ara l'Helena ja començarà a netejar les gambes. La gamba, ben poca cosa li hem de treure, solament li traurem aquesta mica de bigotis que té. Jo la grossa no m'atira, a mi m'atira la menuda, però en canvi el que li agrada molt la gamba, en la grossa hi ha un bon tall, trobes bon gust, però la petita, el gust que té la petita no la supera res. I el cap és boníssim, el cap de la gamba. El que no menja el cap és un pecat mortal. Un cap de la gamba grossa, com la menges, hi ha molta teca. Sí. En canvi, la petita pots posar tot el cap a dintre la boca i com esclata dintre la boca, És boníssim. és un 10. La gamba petita la vas a buscar en el pòsit, que en diem nosaltres, la llotja en diem el pòsit, la gent d'aquí. Vas a buscar-la, te l'emportes a casa, fas una bona fregida de gamba, i és que tu menges tot, fregida, però no allò que te quedi resseca, Giritomba. Jo no deixo ni els ulls. Fideus jo els he vist tota la vida a casa. I és un menjar, vull dir que ha pogut menjar a tota la família, a tipa, i no sortia car. Ara avui sortirà un xic més car perquè hem posat aquesta gamba. També es poden fer, es poden fer també de carn, El mateix que hem fet, llavors es fa ampit de tocino i salsitxes. I el temps de les escarxofes, hi poses 4 escarxofes i queden boníssims. Vull dir que són plats que en menja molta gent, estan bé de preu i a part en pot menjar tota la família. Des del nen que té un any fins un vell que no tingui dents, que ara ja n'hi ha pocs. Vaig a buscar el fumet, que encara el tenim calent, que ara el tirarem a la cassola. Com podeu veure, encara hi surt fum. Ara és ben calent i ara en farem molta via de fer-ho perquè com que això ja és calent, només és tirar-ho. Són menjars que s'han fet tota la vida. Són menjars que ara la gent diu que no té temps de fer. Però a veure, un sofregit el pots deixar fet el dia abans i el diumenge, que és el dia que sou tots a la taula, almenys és el que a mi me passava, es poden fer, perquè el sofregit és... A veure, no és una cosa que hagis d'estar allà continu, pots anar fent altres coses a la cuina i fas el sofregit. I sap molt de greu que es perdi. Això ha de quedar gravat i ha de quedar pel que ho vulgui fer, que sempre sigui a la mà. Bueno, ara l'Helena ja ens hi tirarà els pèsols, perquè el dels pèsols és opcional, però a mi m'agrada perquè el pèsol, el ser dolç, quan ho menges fa aquell gust que ens agrada als catalans, entre dolç i salat, aquests canvis de gustos, i a més aquests pèsols són d'aquí de Calonja, que jo els compro sempre a la primavera, que són de quilòmetre zero, que hi ha 2 quilòmetres d'allà on els han tret. I a més, aquest pèsol jo el congelo i el tinc congelat durant tot l'any, que aquest sí que és sa. Ara, avui, hi posem pèsols perquè és l'època del pèsol, però també hi podem posar-hi escarxofes, també hi podem posar-hi, inclús la meva àvia ho havia fet en talls de bròquil. O sigui, aquí, en vez del pèsol, uns tallets de bròquil, i també quedava boníssim. Sempre en la nostra terra s'ha barrejat molt la pasta amb la verdura i queda un plat molt equilibrat, que és el que és important. Bueno, ara primer de tot rectificarem de sal, perquè no sabem i ho provarem com està de sal. De moment el color és preciós. Bueno, ara provarem a veure com està de gust. Jo, com que sempre ho faig fat, per això l'Helena me rectificarà. Un pèl fat. Si permet posar-hi una mica més de sal, però no gaire, vull dir, ja està força. És que salat, aquesta zona se sol dir fat. Jo vinc de Sant Feliu,
I jo el primer cop que vaig sentir fat va ser a Palamós. Sí, és que sembla mentida, 2 pobles tan a prop 13 quilòmetres. i diem coses molt diferents, Permet encara tirar-hi una mica més de suc, Ara aquest fideu, un cop sigui cuit, si haguéssim de menjar al vespre, només atirant-hi una mica de brou ja està. O demà. O demà. Es pot rectificar sempre. Sempre. Si us heu fixat, a part del que hi hem posat, si fas un bon brou, sempre és molt més bo. Recordeu que el fideu ha d'estar uns 10 minuts coent. De totes maneres, en els paquets, ja cada fabricant hi posa l'estona. Aquest plat generalment es cuinava de diari, cada dia. Generalment sempre hi havia una àvia en les cases, que era la que no treballava, o que ja és jubilada. Ara, com que tot ha anat diferent, però jo crec que encara tot hagi anat diferent, hi ha cuines que no s'han de perdre, perquè és que es pot cuinar, es pot. Te'n pots emportar amb un tàper. A veure, és millor això que no pas aquelles coses que venen estranyes fetes. Jo ara tinc una experiència, aquest estiu, ja fa 2 estius, que tinc un net que va a treballar i ho fa tot seguit, i s'emporta el tùper. I mai diries què fan els companys seus. Esperen que obri el tùper per veure què hi ha. I diu que tens un restaurant, diu no tinc una àvia. Bueno, ara jo crec que ja quasi està això, que ja ho podem tancar. Ara hi posarem les gambes. Guaita, ara que ja tenim el fideu ja cuit, ara ho tapem i posem la tapadora i hem posat ja les gambes, que estan aquí ben posades, ho tapem i ja està. I ho deixem 5 minuts, 3 o 4 minuts i ja està. I ja tenim el plat fet. Heu de pensar que darrere un plat hi ha sempre una cassola, hi ha unes mans, hi ha un paladar, sobretot un paladar, que és molt important que sàpiga reconèixer el tast, si està al punt, si no està al punt. I després, quan s'ha menjat, que quedi un bon record. Doncs mira, ara ja podem anar a emplatar. Ha quedat molt suelto, molt maco. Guaita, un tallet de sèpia, la gambeta aquesta que hem pelat. Guaiteu quin plat tan preciós que ha sortit de fideus en gamba de Palamós, fet per les àvies sàvies de Palamós. Va, Helena, no tens ganes de tastar-ho? Jo, mira, et passa't una a cullera. més, aquest plat no engreixa, perquè no porta grasses. O sigui que, si no xuclem el cap de la gamba, no porta ni colesterol. No. Què més vols? A veure, tastem-ho. Aviam. Mare de Déu, sí, això és un menjar de dietista. Sí. Ho podeu recomanar, Boníssim. Ha quedat la sèpia perfecta, perquè la sèpia no ha quedat ni dura ni tova. Una altra cosa, la sèpia, si te queda tova, queda com un xiclet, i si queda dura no la pots menjar. I ha quedat perfecta. Un 10. Un 10. Vinga, Helena, acabem la festa. Vinga. I volem donar un record a la Marina, que estan aquí davant a l'hospital, que l'han operat d'un genoll. Aquest plat de fideus en sèpia i gambes és un plat que és molt especial, perquè al veure-hi la gamba és un plat que es fa de festa. I aquest plat sempre es feia un dia de festa a la família, i que uníem tota la família. Que a més, que ja ho he dit altres vegades, aquest plat també el pots fer en comptes de gamba, i pots posar, que la gamba és més cara, i pots posar salsitxes, pit de tocino, escamarlà, vull dir, es pot fer de totes maneres, però ja que era dedicat a Palamós, hem cregut que el més adient era una gamba de Palamós, que era preciosa.